El Banc d'Aliments ha vist com augmentava la solidaritat del poble balear el darrer any, però també ha comptat amb el suport del govern balear. L'ONG per si mateixa ha aconseguit repartir 325 tones d'aliments entre les famílies més necessitades, 25 més que el 2008. Per la seva banda, el govern hi ha contribuït amb més de 4 milions d'euros que s'han distribuït entre els ajuntaments per cobrir un total de 2.300 famílies. El president del govern, Francesc Antich, ha valorat positivament la situació, encara que ha volgut recordar que l'executiu ha de continuar fent feina en dues línies. Donar respostes a totes aquelles persones que tenen especials necessitats per la seva situació de dificultat front als temps que corren, i, per altra banda, fer un sobreesforç també per reactivar l'economia. El Banc d'Aliments com a tal no distribueix els aliments que rep als particulars, sinó que són les associacions i altres ONGs les que demanden material segons les necessitats a cobrir. És per aquest motiu, segons ha explicat la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, que s'ha de tenir un mapa clar de tot l'entramat. Vam intentar aquest mapa de necessitats socials bàsiques cobrir-lo a través d'aquestes dues vies. La via individual i familiar, que suposava sobretot bombers destinats a pagament de lloguers i pagament de menjadors escolars, com ha dit el president, tant els ajuntaments com les ONGs, i el que és la distribució d'alimentació a través del Banc d'Aliments. Representants del Banc d'Aliments han explicat que en dobbers tot el que es va recaptar l'any 2009 equival a 1.200.000 euros. A més, han aprofitat l'ocasió per exposar les necessitats del centre, que requereix d'un magatzem més gros i de noves cambres frigorífiques.